En Dani, la Ida, la Noemí, l'Artur i en Rafa són els actors que posen cara als personatges de l'obra Tothom diu que està bé, una comèdia de creació pròpia que explica la història de cinc joves que comencen l'universitat i es fan amics a través de la relació entre dos d'ells. Els dubtes sobre l'amor, el sexe, l'amistat i les pors són recurrents al llarg de tota l'obra. Sobretot per poder apropar un públic més jove al teatre, que un públic que no està tan acostumat a consumir teatre i ens agradava. Ens agradava. Llavors, per poder apropar aquest públic tan jove, creiem que el més bo seria doncs, un llenguatge molt més fresc i que fos lleuger i que no s'adormissin a les butaques. L'obra és tan singular com el seu títol. Tothom diu que està bé. Hem posat aquest títol perquè és un molt generacional de la nostra època, de gent de 20 a 30 anys, que diuen que sempre estan dient tot està bé, igual que les xarxes socials i això, i potser per dins tenen una mica de merda acumulada. La nit de Cap d'Any és l'excusa per tornar a reunir-se. L'obra s'adreça a un públic que viu les mateixes sensacions que els seus protagonistes.